El concessionari de vehicles d'auto esteller a Vinaròs ha incorporat aquests dies un nou element a la seva exposició. A més de vehicles, l'establiment ha mostrat el trofeu de la Copa del Rei que es disputaran els equips a l'actual torneig. Fins allà s'hi han apropat diversos aficionats que no han volgut deixar passar l'oportunitat per veure de prop aquest símbol i fotografiar-s'hi. La marca SEAT, de la qual Autoesteller és distribuïdor, és el patrocinador oficial del campionat.